Aquest 24 de maig, com cada 4 anys, se celebren les eleccions municipals que han de decidir quin equip ha de liderar el municipi de Lloret de Mar la propera legislatura. Aquesta setmana s'ha celebrat el debat de Nova Ràdio Lloret i el Punt Avui, amb els 10 candidats. Un debat centrat en 3 eixos: l'ampliació de l'autopista, el model turístic i el paper dels ajuntaments en el procés sobiranista. A Lloret de Mar es presenten 10 llistes. Ara mateix al consistori hi ha representades 5 d'aquestes llistes, més un grup de regidors no adscrits provinents de diverses formacions. Convergència i Unió encapçala Jaume Dolçat, professor universitari i gerent de la Fundació Carl Faust. Per al Moviment Independent de Lloret, Marc Fuertes, empresari de transport turístic. Antonio Lorente, gestor immobiliari amb el Partit Socialista. Pel Partit Popular, l'alcaldable és Enric Martínez, empresari en l'àmbit de serveis sanitaris. En el cas d'Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa s'hi presenta Francisco Javier Rodríguez. Jordi Orobitg, llicenciat en Dret, torna a liderar la llista d'Esquerra Avancem. I 4 llistes que es presenten per primera vegada. Ciutadans, amb Jordi Hernández, advocat i hostaler. La CUP, amb Jesús Elias, director d'una empresa d'aplicacions informàtiques. Lloret Unida, llista que encapçala l'esportista olímpic José Luis Blanco. I, finalment, Paulino Gracia, del moviment En Lloret sí se puede. Diumenge, des de les 9 del matí fins a les 8 del vespre, es podrà votar a Lloret en un dels 4 col·legis electorals on hi haurà repartides les 30 meses. A la Casa de la Cultura, situada a la plaça Pere Torrent, a l'Escola Esteve Carles, al carrer Oliva, a l'Escola Pere Torrent, als carrers de les Escoles, i a l'Escola Pompeu Fabra, al Camí de l'Àngel. Dels gairebé 39.000 habitants de Lloret tenen dret a vot 20.530. Aquests són els habitants censats amb nacionalitat espanyola, de qualsevol país de la Unió Europea, o bé amb nacionalitat en països amb acord de reciprocitat i sempre majors d'edat. Per votar només cal presentar el DNI, el passaport o el carnet de conduir. En el cas dels electors no espanyols, la targeta d'identitat d'estranger. Els documents han de ser originals. Tota la informació sobre les eleccions municipals la podeu trobar a la pàgina locals2015.cat de la Generalitat de Catalunya i si voleu saber on esteu inscrits per fer la vostra votació a Lloret, a lloret.cat.